El cantant de rumba Peret va visitar Viladecans per actuar dins del programa de les festes municipals. Peret va interpretar un repertori que va combinar cançons de tota la seva llarga trajectòria. Abans va voler enviar un desig per a tots els viladecanencs. Vull desitjar que es diverteu molt amb les festes i que això duri molt i que tingueu molta, molta música, perquè la música és algo molt important a les nostres vides. Tot aquell que no li agrada la música es perd algo realment molt important. Poseu música a les vostres vides i sigueu molt feliços. El Parc del Torrent Ballester es va omplir de gent de totes les edats que va gaudir cantant i ballant totes les cançons.